és una ciutat segura, que a més han disminuït doncs, l'índex d'incidents un 10% durant aquests darrers dos anys, des del 19 del 19 al 21, i a més s'ha doncs, incrementat el número de detencions, per tant de resolució d'aquests incidents amb un 12%. Què significa això? Doncs que s'ha treballat bé, que la coordinació i el treball que hi ha hagut per part de tots els servidors públics ha estat positiu, i el que hem de seguir és treballant. Nosaltres, com a conseller d'Interior, només que hi hagi un incident, doncs per nosaltres ens preocupa i ens ocupa. No? Una ciutat amb uns índexs molt positius, en el qual, evidentment, doncs, surten alguns nous fets delictius en els quals hem d'estar molt atents, com és el tema de les estafes per internet. És un dels temes que durant la pandèmia va tenir un creixement exponencial, per motius obvis, però que s'han quedat. Hi ha, diguem, delictes en els que ens hem d'enfrontar dia a dia, en el qual fa una tasca extraordinària el conjunt de cossos i forces de seguretat. Una de les ciutats de Barcelona amb menys índex de delinqüència i sobretot del nostre entorn, i el que sí que hem demanat és que lògicament necessitem més efectius. Es donen moltes situacions en aquests moments que puntualment ens estan donant problemes, l'ocupació, altres qüestions que han sortit també a la reunió, i pensem que necessitem més reforç de les plantilles policials a Viladecans, als Mossos d'Esquadra, i que necessitem també alguna atenció especial amb algun d'aquests temes.